diners, començarà a tenir recursos... El ple de l'Ajuntament ha donat llum verda al pressupost 2017, que supera per poc els 30 milions d'euros. Un pressupost que s'elabora en un context on l'economia evoluciona favorablement, encara que amb una previsió de creixement inferior respecte al 2016. El creixement macroeconòmic es consolida i la recuperació comença a arribar a les nostres llars i es produeix una maduració dels nivells de pobresa i de desigualtat. Aquests nivells, però, continuen sent encara força elevats. D'altra banda, l'atur a Molins de Rei es redueix en un 5,5%, més que el global que tot Catalunya. Tot i així, l'atur de llarga durada es redueix molt lentament. En definitiva, l'impacte d'aquestes previsions de creixement econòmic en el dia a dia dels bretans i lletanes continuen encara sent molt mínimes. Per tant, aquest és el context d'elaboració en què s'ha redactat aquest pressupost per l'any 2017. Pressupost general pel 2017 que assoleix la xifra de 30 milions d'euros, la qual cosa representa un increment d'un 5,38% en relació al pressupost de l'exercici 2016. El govern qualifica aquest pressupost de social, on la partida més gran és per atendre les persones i les conseqüències de la crisi. El regidor ha detallat d'on provenen els ingressos. La contribució dels bretans i bretanes, mitjançant impostos, taxes i preus públics, és de 8,5 milions d'euros i representa un 62% de l'impacte en el pressupost global. És a dir, prop de 2/3 del pressupost es financen amb els recursos dels molinencs i les molinenques. L'aportació, per altra banda, de les institucions supramunicipals mitjançant subvencions és de 8,75 milions d'euros, la qual cosa representa el 29% del total del nostre pressupost. El nou endeutament per finançar part de les inversions a realitzar durant aquest exercici 2017 assoleix la xifra de 2,4 milions d'euros i representa el 8% del pressupost. Pel que fa al destí d'aquests ingressos i des del punt de vista de la classificació econòmica, el pressupost es configura de la següent manera. El funcionament ordinari dels serveis, mitjançant les despeses de personal, l'adquisició de béns i serveis i la realització d'activitats, assoleix la xifra de 20,2 milions d'euros. I representa, per tant, un 67,4% del pressupost. L'import destinat a ajuts i subvencions a les famílies, entitats i associacions és de 3,1 milions d'euros, la qual cosa representa el 10,5% d'aquest pressupost. Es dota un fons de contingència, un fons nou, que apareix aquest any 2017, per un import de 54.000 euros, destinat a poder atendre necessitats de despesa imprevistes que vagin sorgint durant el proper any. I, finalment, l'import de la càrrega financera derivada de les operacions de préstec és de 2,9 milions d'euros del pressupost. El capítol d'inversions arriba als 3,69 milions, un 12,3% del pressupost. 2.430.000 provenen d'un crèdit, 1.103.000 d'altres administracions i 156.000 euros de recursos propis de l'Ajuntament. Les inversions disposaran d'1,2 milions més respecte a 2016 i serviran per continuar amb la biblioteca, seguir amb els pressupostos participatius i... Aquesta primera partida també de l'adequació de l'Avinguda de Barcelona amb 450.000 euros, també contemplat al pla d'actuació municipal, i l'altra gran obra que seria ja poder començar la licitació de la tercera fase de la zona esportiva Ricard Ginebreda, que en el fons també no només ja tanca tota l'urbanització d'aquella zona esportiva, dels accessos, sinó que a més ja acabarà la connexió definitiva, la que hagi de ser amb l'Institut Lluís de Requesens. Ara tenim una connexió que la millorarem els propers dies amb una certa organització, però que no pot ser definitiva fins que no acabem aquesta obra important que queda al costat de les actuals instal·lacions esportives que ja es van fer en el mandat anterior. Després quedarien tota una part important de recursos que van a actuacions de la via pública, que són en un muntant de 300.000 euros, repartits en diferents actuacions de jardineria, carrers, esllumenat públic, en jocs infantils i actuacions de la via pública, com són campanyes d'asfaltatge, com ja fem habitualment, és a dir, nosaltres aquestes actuacions ja les vam mantenint,
i millores en equipaments públics que també disposarien d'aquesta mateixa quantitat, de 300.000 euros, que bàsicament són actuacions que hem de continuar fent a Can Santoi, a la Llar d'Avis, a diferents centres educatius i equipaments culturals de la vila i equipaments esportius. A Iniciativa estan preocupats per la poca recaptació en algunes taxes i llicències. Ens preocupa la recaptació a la baixa de conceptes com l'IAE, les llicències d'obertura d'establiments, la taxa reguladora del mercat, la taxa de residus comercials i la recaptació per ús i aprofitament del subsòl públic, que per manca de major informació ens ha semblat un símptoma de poca consolidació de la recuperació econòmica a la nostra vila. Seria important major informació estadística sobre la marxa real de l'economia molinenca. Esquerra i CUP coincideixen en denunciar que les propostes de l'oposició no són necessàries i no es tenen en compte. També diuen que el govern els dona poc temps per estudiar l'esborrany de pressupost abans del ple. Ens trobem davant d'uns pressupostos, una vegada més, els del 2017 que arriben a la sala de plens, podríem dir que ja aprovats. El seu pas per la sala de plens és un pur tràmit, ja que l'actual govern, com és ben sabut, ostenta una majoria absoluta que li permet fer i desfer tant com vulgui, sense necessitat de comptar amb el suport de cap altre grup municipal de l'oposició. Sempre queda bé generar consensos, és evident, sobretot si parlem de la política d'aparador, a la que ens tenen acostumats, però quan un fa propostes, el que espera de l'altre, en primer lloc, és receptivitat i, en cas d'acceptació, doncs, compliment. En el present mandat, i a diferència d'anys anteriors, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya es va proposar anar més enllà de la fiscalització de l'acció de govern amb l'objectiu de fer una oposició propositiva, és a dir, de fer propostes i que fossin doncs, factibles. És evident que per molts esforços que hi vulguem dedicar se'ns fa una tasca, per no dir impossible, de poder completar. És aquest un dels motius pels quals seran poques les propostes noves que presentarem per ser incloses en el pressupost del 2017. Ja vam constatar en aquesta sala de plens fa uns mesos que el govern té la majoria suficient per fer les seves polítiques, per entendre'ns que el govern ni ens necessita ni ens vol. No ens necessita perquè té la majoria i no ens vol perquè sap que la nostra abstenció o el nostre vot favorable vol dir moure's d'una línia i d'una estratègia de la qual el govern no vol moure'ns. No vol moure's. Amb això constatat i conegut per ambdues parts, insisteixo, la negociació ha estat molt fàcil. Negociació per dir-m'hi d'alguna manera. No hem volgut entrar a maquillar determinades partides que segurament hagués estat una opció més possibilista. No ho hem fet, no ho hem volgut, no és el nostre estil. Aquest no és el nostre pressupost i tal com nosaltres veiem les coses, no és el pressupost que necessita Molins de Rei. Aconseguir, doncs, que una partida augmenti la seva dotació en 1.500 euros no canvia res. No hem entrat, per tant, conscientment en aquest joc. Hem posat sobre la taula una sèrie de propostes que ara detallarà el Roger, una bona colla de les quals venen de lluny i que un cop més quedaran en això, en una proposta que el govern no vol implementar. El govern afirma que han donat temps a l'oposició perquè fessin propostes i manifesten que l'esborrany no es podia presentar abans perquè per redactar-lo s'han agafat les dades econòmiques del tercer trimestre de l'any 2016. La obligació d'aquest regidor és anar a l'informativa i presentar els pressupostos. Per tant, hi ha una deferència per part del govern de presentar els pressupostos abans. Aquesta va ser la voluntat que nosaltres vam tenir i jo ho vaig fer. Per tant, aquí ho tanco i no volia dir res, però bueno, ja que vostès s'han posat d'aquesta manera, doncs ho faig. Restart dels pressupostos ja està. Del tema d'aquest pressupost, mira, jo vaig parlar i ho vaig comentar ahir amb Iniciativa, jo lamento que no em creguin. Aquests pressupostos estan basats en una gran part en l'estat d'execució del tercer trimestre. I això pot no agradar, però això ens porta a una realitat. I és que tenim un anàlisi de com ha anat l'any que ens fa pensar cap a on hem de tirar en l'any 2017. I això per nosaltres és realment creure com ha anat evolucionant tot l'any i ser conscients de com podem millorar i, si més no, en què podem rectificar. Un pressupost avaluat o enviat abans en termini i forma correcte, però portat a debat abans, si no són uns bons pressupostos, doncs aquest govern no els portarà. Aquest govern portarà els pressupostos quan cregui que els pressupostos estan ben acabats i aquest govern considera i creu que aquests són uns bons pressupostos. Convergència, Partit Socialista i el regidor Francisco García
han aprovat el pressupost 2017 de l'Ajuntament. Es fan moltes polítiques amb uns resultats que són molt bons.